Anem a ficar els peus dintre el riu Jordà. No. I want to swim. Oh, I know, Yes. right? It's cold. Bueno, ja hem tornat on vam batejar Jesús i ara ens n'anem cap al Monte Nebo, que és on Moisès va aixecar les taules. I ara un canvi de resant. Iuhu! Bueno, ahir vam venir al Monte Nebo i estava tancat ja. Avui el segon intent sí que ho trobem obert, però està a tope de turistes. I aquí és on Moisès va aixecar les taules, les dels 12 manaments. Ja hem arribat a Madaba. I un bon esmorzar amb les millors vistes. Aquest és el mapa més antic de Jerusalem. És del segle VI i de la Terra Santa. Estem a sota l'església. Quina passada. Aquestes cordes són per estirar les campanes. Si estiro d'aquí sona la campana. Quina passada! Estem al campanar amb totes les vistes de Madaba.